Avui sóc aquí a Bellcaire d'Urgell, a Berit Fruit, que és un exemple de petita empresa catalana que va començar fa pocs anys com una manera de col·locar producte local sobrer de les collites i, en canvi, amb aquests últims anys ha anat ampliant plantilla, ha anat fent melmelades, ja té gairebé 60 melmelades, les ha presentat a premis internacionals, ha guanyat diverses distincions en diferents països i és un exemple d'una empresa que té una ambició molt marcada i que genera un cercle virtuós d'estimular la producció local, de vendre-la directament i, a més, produint productes d'excel·lència. Per tant, és un típic exemple d'emprenedoria a la comarca de la Noguera. Surto de visitar l'empresa Ous Baldomar de Balaguer, una empresa familiar, fundada ja fa 30 anys i que ara porten els 4 fills. Té una quarantena llarga de treballadors i estan ampliant la fàbrica, exporten, produeixen per diferents marques d'ous i l'ou el cullen ells, el transporten ells, fan també la part d'ou líquid per restauració i pel canal Oreca, per tant, és inversions noves que han fet per pasteuritzar els ous i per fer tots els tractaments segurs. Per tant, és un exemple més de la vitalitat de la indústria agroalimentària a la comarca de la Noguera a Balaguer.